L'Ajuntament de Lloret ha imposat sancions per un total de més de 90.000 euros a diversos comerços que venien productes falsificats sense complir amb la normativa de consum. Les inspeccions realitzades per la Policia Administrativa han permès detectar la comercialització il·legal de roba i complements de marca sense l'etiquetatge reglamentari ni les autoritzacions necessàries. A més, es van constatar altres irregularitats com la manca de rètols informatius i fulls de reclamació. Des de la policia local de Lloret, l'àrea de policia administrativa, fent complir la llei del consum de Catalunya per garantir els drets dels consumidors i tots els clients de Lloret de Mar que tinguin els drets que toquen, i per això s'han fet aquest seguit de sancions per poder posar en ordre tot l'aspecte comercial i que es faci tot el compliment normatiu que la llei de consum de Catalunya marca. Una de les problemàtiques molt rellevants d'aquest municipi, que estem treballant colze a colze amb la Guàrdia Civil, que són les competents en matèria de falsificacions, és erradicar la venda de productes falsificats de Lloret de Mar. I per això també treballem colze a colze amb els competents, que és la Guàrdia Civil, tot i que nosaltres també amb les mesures de llei de consum que ens pertoca fem la nostra feina. I la policia administrativa ja ha fet aquest reguitzell de sancions per anar castigant aquells que fan malament les coses i anar motivant aquells que fan bé les coses. Sí, al voltant d'uns 600 articles i les botigues al voltant també de 4 o 5 botigues, tot i que aniran sorgint també més sancions. Això serà un camí llarg, un camí constant d'anar posant aquestes inspeccions periòdiques perquè, mica en mica, tots els comerços de Lloret de Mar compleixin escrupolosament la normativa i anar erradicant allò que no ens agrada. Vam anunciar darrerament, fa unes setmanes, el Pla de Lloret Actua per posar en ordre al municipi, tant en matèria d'espai públic i civisme, com també en matèria de l'oferta i el compliment normatiu. Per això vam incorporar més inspectors i per això cada vegada serem més contundents amb allò que no és correcte i allò que no volem, posar les línies vermelles i sancionar perquè canviïn i perquè tanquin aquells negocis que no compren la normativa o no fan allò que suma pels interessos del municipi. Aquesta acció, inclosa en el Pla Lloret Actua, ha suposat la intervenció i precintat uns 600 articles amb l'objectiu de garantir un comerç de qualitat i protegir els drets dels consumidors. Des de l'Ajuntament ressalta la importància d'aquestes mesures per fomentar un espai comercial ordenat i contribuir a un turisme més sostenible i responsable.